Pues el ayuntamiento hem visitat la plaça Tomàs i Valente sempre en acord a les reivindicacions que així en la pròpia alcaldia han fet els seus veïns i exactament ha sigut així conforme ells diuen. La falta d'insalubritat, la falta d'algun civisme per part d'algun veí, que no de la gran majoria, però sí que n'hi ha desperfectes d'immobiliari urbà que en breu repararem i també instarem a Conselleria en que revise les viviendes i que les adeque el millor possible perquè els seus veïnats gaudisquen de, vamos, de algo tan natural com és el viure el dia a dia.